bé, doncs anem per la primera de les entrevistes d'avui. Em sembla que estic ja en disposició de veure i de poder conversar amb el tinent d'Alcaldia de Seguretat, portaveu del govern municipal, Josep Torres. Senyor Torres, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. L'oficina d'atenció ciutadana, on compartien espai els Mossos i la policia local de la plaça Vicenç Ferrer, no obrirà aquest estiu. Quin és el motiu, tinent? Efectivament, no obrirà. Jo crec que el motiu, bàsicament... Vaja, la gent en general ho pot entendre, no? Aquesta oficina de denúncies era bàsicament una oficina de denúncies on qualsevol persona estrangera podia, doncs, no tenir que desplaçar-se a la policia local i fer la denúncia in situ allà. Clar, si pensem que aquest any el nombre d'estrangers que ens visitaran, doncs, serà bastant baix, vam pensar que, juntament amb els Mossos, que possiblement no era necessari obrir aquest any per la baixa quantitat de turistes que tindríem. I, a més, doncs, ens trobàvem que en la situació actual, doncs, poder els efectius era millor tenir-los al carrer que tenir-los allà. I quines sortides donarà, tinent, a aquells pocs estrangers, perquè n'hi haurà pocs, però algun n'hi haurà, doncs, que necessitin, doncs, contactar, en aquest cas, amb els agents de la policia, una oficina que els permetia aquesta proximitat i que ara, doncs, farà que s'hagin de desplaçar a la caserna, ho entenc així? Sí, efectivament. Ara hauran d'anar a la caserna de la policia a fer la denúncia si és que es troben amb algun problema d'aquest tipus, de, diguéssim, que algun robatori o alguna cosa d'aquestes. I després també algun punt d'informació, després la policia que pugui estar pel carrer, que llavors també et pots dirigir amb ells. Uh-huh. Per tant, seria, per dir-ho d'alguna manera, tothom haurà de fer el que tothom fa durant el període de tardor, hivern, que és anar a la policia local quan hi ha alguna denúncia a fer. Tinent, el sindicat de policia havia posat damunt la taula que les dependències a les que fem referència no complien amb la normativa urbanística. Això hi té alguna cosa a veure o no? No, perquè això és un tema... Ara, el tema que em planteja és un tema de fa 2 anys. Sí. És a dir, el 2018, si no recordo malament, i abans de començar la temporada turística, doncs va haver-hi aquest sindicat policial, doncs, que va fer alguns requeriments, algunes demandes, en base a la normativa de riscos laborals i de seguretat, no? I l'Ajuntament va ser receptiu, que no podia ser d'una altra manera, i es van fer un seguit d'obres. És a dir, jo recordo, per exemple, que teníem problemes amb l'alçada dels graons d'accés. Mm. Es va fer una rampa, es va fer la protecció de la rampa. Si no recordo malament, també, doncs, va haver-hi alguna cosa també de senyalització de sortida d'emergència. Hi havia l'aire condicionat. Es va posar una pilona, sí, una pilona per evitar el xoc, que algun cotxe, sí, pogués xocar. Sí. Hi havia també el tema d'aire condicionat, que no tenien, sí, un lavabo, no, tinent? Sí, bueno, el lavabo és el lavabo de l'oficina local d'habitatge, que està justament al costat. És a dir, mm-hmm, ells han de sortir, o haurien de sortir, perquè aquest any ja no funciona, haurien de sortir diguéssim, d'aquesta oficina i anar a l'oficina del costat. És a dir, surt d'una dependència municipal i entra una altra dependència municipal que està al costat. Mm-hmm. Entenem, però, que tot això no hi té res a veure, no, amb aquest... No hi té res a veure. Ja t'he dit, en principi és la previsió turística de l'any, que esperem que ens equivoquem molt i molt, però la previsió turística d'aquest any, i després també el que hem fet nosaltres com a oficina local d'habitatge és aprofitar el fet que la policia i els Mossos no estaven aquest any aquí per habilitar-lo per l'oficina local d'habitatge per atendre a la llau de gent que hem tingut. És a dir, hem fet en qüestió d'un mes unes 800 visites presencials de persones que demanaven ajuda de lloguer. Llavors, a l'oficina local d'habitatge, en aquest moment, i degut al Covid, doncs poder estar massa apretats, i ens ha permès descongestionar això. S'amplia l'oficina, doncs, local d'habitatge aquest estiu. En principi és per aquest estiu, entenc, sí, tinent. Sí, momentàniament és només per aquest estiu, efectivament. Sí. Han ampliat instal·lacions, també han ampliat personal a l'oficina local d'habitatge per donar resposta a aquest allau de peticions al que vostè fa referència? Sí, efectivament. O sigui, nosaltres sempre hem tingut molts problemes. Tenim una auxiliar administrativa, que és una persona que ho fa molt bé i que, per tant, se treu la feina de sobre, però la feina ve de manera intensiva durant un parell de mesos, no? Mm-hmm. Aquest any, a més de la feina normal, hi ha hagut la feina de la convocatòria d'ajudes pel Covid de lloguer Covid-19, i llavors això ens ha complicat bastant. Llavors aquesta complicació ha fet... Haguéssim d'ampliar amb una auxiliar administrativa més
l'oficina. I a més hem hagut de posar una conserge en aquest cas, per atendre el telèfon, per obrir i tancar la porta perquè està tancada, la gent va trucant perquè donem hores. Vull dir que tot s'ha complicat molt amb el Covid i tots ho sabem. Vull dir, la gent que ens escolta segur que sap que la seva vida diària, el Covid l'ha trasbalsat força. Vaja, que estan molt saturats de feina en aquest sentit, no?, amb la demanda d'ajuts al lloguer. Sí, perquè nosaltres des de l'Ajuntament som conscients de que un dels elements sensibles és el lloguer. I per tant, hem posat tots els esforços que hem pogut perquè això doncs, no es trenqués en cap moment, no s'acumulés la feina i poguessin donar via a totes les demandes que arriben. En principi, doncs, tinent, entenem que de cara a l'any que ve, si tot va bé, que esperem que sí, doncs es recuperi la funcionalitat original d'aquest espai, no?, que és aquesta oficina d'atenció ciutadana compartida entre policia i Mossos. Efectivament, aquesta és l'opció per l'any que ve. I a més esperem que, si estem parlant de l'any que ve, estem parlant d'un any, d'aquí un any, doncs haguem superat aquest Covid-19 que ens ha destrossat una mica a tots i que diguéssim, a l'estiu de l'any que ve sigui absolutament normal. Tinent d'alcaldia, permeti'm que abusi, entre cometes, de vostè, ja que el tenim aquí amb nosaltres, preguntant-li pel ple d'aquest proper dilluns, un ple centrat en el nou cap de la policia local que ha demanat, en aquest cas, Calella en Comú. Què hi té que dir? Què hi té a dir vostè com a responsable de la policia local? Nosaltres, jo personalment, per exemple, no tinc res a dir. Perquè sí que és cert que s'ha fet una al·legació en relació a aquest punt que es va aprovar al ple anterior, però, clar, les raons de les al·legacions són les mateixes, absolutament les mateixes, que les del ple. Per tant, si en el ple ja vaig contestar, per mi ja estan contestades. Vull dir que no veig el problema. Nosaltres del govern no veiem el problema. Tinent, de cara a fer-ho fàcil per l'audiència, aquelles persones que ens veuen i ens escolten perquè entenguin de què estem parlant, vostès estan buscant un nou responsable de la policia local i hi ha algun partit a l'oposició que no està d'acord en el procés, no?, amb com ho estan fent. Sí, jo crec que l'altre dia llegia una entrevista que vau fer vosaltres i de fet, suposo que el tema deu ser complex perquè hi ha elements que no acaben de ser, diguéssim, exactes. Però bàsicament és, se'ns jubila en aquest moment, el 31 de juliol, se'ns jubila l'actual inspector i nosaltres, doncs, el que hem fet és buscar un altre inspector. Pensem que necessitem una persona amb experiència per portar a la comissaria de Calella i hem obert un procés de comissió de serveis per inspectors, que curiosament acaba avui. Avui és l'últim dia que qualsevol inspector de Catalunya podria, doncs, fer la seva, diguéssim, instància, portar la seva família per poder fer-se càrrec d'aquesta comissaria. Això és així. Llavors, el problema és si ha de ser una substitució provisional interna o no. Nosaltres pensem que no, que no fem una substitució interna provisional, sinó que serà una substitució externa ja amb un comissari, un inspector, que tingui experiència. Això és el que nosaltres volem com a govern i és el que hem treballat. A partir d'aquí no veiem massa el problema. És a dir, nosaltres tindrem coberta la plaça d'inspector amb un inspector de carrera. No veiem el problema. El senyor Tejada, suposo que feia referència a l'entrevista que li fèiem aquí a la ciutat, parlava del paper del sots inspector, no?, que perquè ell no podia adquirir el rol de cap de la policia. No és possible això? Sí, possible sí que ho és. És a dir, provisionalment sí. Jo l'únic, i en el ple ho vaig comentar, que ell parlava de promoció interna, de promocionar internament els comandaments que estan per sota de l'inspector. Però això al final no es pot fer. És a dir, provisionalment sí que pots posar com a cap, per exemple, en aquell moment que l'inspector està de vacances, el sotinspector és el que està en cap a la policia de Calella. Llavors, això, en principi, podries fer-ho. El que no pots fer és una promoció interna en el sentit de dir aquesta persona doncs ocuparà la plaça d'inspector de manera interna, promoció interna. No, perquè la plaça d'inspector sempre ha de sortir oberta i podria presentar-se qualsevol inspector de Catalunya o subinspector o gent que tingués el currículum adequat per poder presentar-se. Avui acaba, només es pot substituir provisionalment. Avui, com ens deia vostè, acaba doncs aquest període de presentació de persones que puguin optar a aquest càrrec. Què ens en pot dir? Hi ha hagut molts pretendents o pretendentes? La veritat és que no, perquè això, clar, no ho porto jo. Això està obert al registre. Quan tanquin avui el registre cap a les dues,
doncs la persona que s'encarrega que és de recursos humans haurà de fer doncs una revisió de, perquè clar, a vegades i que no se'ns pugui saltar alguna instància, que a vegades, jo què sé, la plaça d'inspector, però també hi ha una altra plaça de policia que no hi hagi alguna instància que pugui ballar, no? Mm-hmm. Llavors farà una revisió i ens dirà si s'han presentat un, dos, tres o els que siguin, és una cosa oberta. Ens deia Tejada aquí en la ciutat, doncs en aquesta entrevista, que ja se sabia qui ocuparia el lloc. Bueno, hi ha gent que en parla, sí. Jo des de que estic gestionant aquest tema han sortit dos o tres, uh-huh. Val? O sigui, primer es deia una, es deia una altra. Potser perquè jo abans d'iniciar els tràmits oficials el que sí que he fet és fer entrevistes amb inspectors de la zona. Sí que hem entrevistat amb inspectors. I per tant suposo que algú ha vist que jo m'entrevistava amb algú i vindrà aquest, no ho sé. Eh? Uh-huh. En tot cas, nosaltres, com no pot ser d'una altra manera, ho fem oficialment. Hem, per tant, publicat la comissió de serveis. Són 10 dies, si no recordo malament, hàbils, i acaben avui. Quan tinguem tancat les presentacions d'aquests 10 dies, sabrem si tenim o no tenim inspector i si és un o dos. I llavors hi ha una comissió que és la que haurà de valorar els currículums i a partir d'aquí fer la proposta. En qualsevol cas, suposo que serà una persona que conegui el territori, no? Que conegui la comarca i que conegui bé Calella. Bé, en principi estem en un món molt petit, eh? Mm-hmm. Perquè moltes vegades quan tu t'entrevistes amb algú, jo com ho he fet, que m'he entrevistat amb alguns inspectors, qui no ha vingut aquí a passejar té una segona residència, o m'entens? Vull dir que Calella, per sort, és una ciutat com molt activa, molt oberta, i hi ha moltíssima gent que la coneix. Però vaja, sigui qui sigui, en qüestió de 4 o 5 dies, doncs això... Sabrem alguna cosa. El coneixement necessari, i més que res perquè... Estem parlant de l'inspector i és molt important, però és que el que és important és l'equip de direcció de la policia. I aquest equip de direcció està format per l'inspector, per el sotinspector i actualment per dos sergents. Per tant, són aquestes quatre persones que han de tirar endavant el que seria la feina de la comissaria de Calella. Tinent, sabem que ha d'entrar en una reunió d'aquí a 4 minuts. Permeti'm, ho estem fent bé amb el tema de les mascaretes? Estem fent bondat? Han hagut de tocar el crostó a algun ciutadà? No, policia? Sí, eh? Sembla que sí. La informació que jo tinc per ara és que en principi doncs, hi havia gent, no molta, però gent que no se la posava i que la informació que jo tinc és que la majoria de gent se la posa. En aquest moment, el que sí que et puc dir que jo no tinc coneixement de que hi ha hagut cap multa per aquest motiu. Ara, ja sabem que la gent, una part de la gent, doncs, es relaxa amb el temps, i poder serà més problemàtic d'aquí una setmana que en aquest moment. Uh-huh. Ens va dir vostè que la policia aquests primers dies doncs, el que faria serien tasques informatives, malgrat tothom ja sap que ha de sortir de casa amb la mascareta posada, però que seria un parell de dies que si després la gent no feia bondat, doncs s'hauria de començar a multar. Ens confirma que per ara no ho han fet. No, és que no ho hagin fet, és que no hem tingut l'oportunitat de muntar-ho. D'acord, està molt bé això. De totes maneres, sí que és cert que la policia, la funció de la policia no és coercitiva i la funció de la policia no és recaptatòria. Per tant, nosaltres què volem? Que la gent es posi la mascareta. Llavors, el policia sempre fa la primera acció de dir, té la mascareta, posis la mascareta, aquí no pot portar la mascareta. Llavors, només si algú que es nega és quan s'activarà la denúncia. Tinent d'alcaldia, gràcies per atendre'ns. El deixem doncs, que entri en aquesta reunió i, com sempre, gràcies per respondre a la trucada de la ciutat. Que tingui un bon dia, senyor Torres. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Són 10:45, pràcticament. Fem una pausa i parlem amb el president de l'Associació de Comerciants, el Josep Maria Gallar. Fins ara. Ràdio Calella Televisió.